Camina cap a un acord amb l'ensenyament a Espanya ha de ser un dels principals objectius del Congrés, ha dit avui el secretari d'Estat d'Educació, Marcial Marín. Ha estat durant la conferència Un cafè amb l'educació, organitzada per la Confederació Espanyola de Centres d'Ensenyança de Balears. Marín ha demanat a tots els partits polítics que tinguin sentit comú per arribar a un pacte educatiu. Que de una vez por todas la educación deje de ser moneda de cambio cada cuatro años y se aporte un verdadero pacto de Estado por la educación que dé estabilidad, certidumbre, calidad a la educación de este país. En aquest sentit, també el conseller d'Educació, Martí Marc, ha insistit en que per arribar a un pacte educatiu és essencial que hi hagi voluntat política. Si un pacte se fa tenint en compte un grup parlamentari, la comunitat educativa a través del Consell Escolar de l'Estat i les comunitats autònomes, i les comunitats autònomes, jo crec que estem en una situació perfecta perquè realment un pacte sigui una realitat. Amb dos han coincidit que es tracta d'una petició històrica de famílies i docents i diuen que ara és el Congrés qui ha de fer feina per arribar a un acord.